Cita per a la història per a la selecció femenina de futbol. L'equip nacional viatja fins a Lituània per disputar el seu primer premundial. Mai abans la selecció femenina havia competit en cap torneig de nivell mundial. Per tant, la il·lusió és màxima. L'intenció de competir, de continuar creixent com a selecció. Tenim 3 anys d'història, és el primer premundial que juguem. Llavors ja pel simple fet aquest ja hem fet història. O sigui, és la primera vegada que juguem aquesta competició i l'afrontem amb la màxima il·lusió. Amb moltes ganes, molta il·lusió i, bueno, si encara venim des de fora, jo els partits que vam disposar contra Malta, els amistosos que vam anar allà a fer, allà es va veure el gran canvi i crec que a poc anem evolucionant i això és una identitat i jo crec que, bueno, les ganes no crec que sigui una pressió, sinó al revés, és un orgull representar el teu país. L'equip sap que la fita serà molt complicada, sobretot tenint en compte els rivals, Moldàvia, Israel i Lituània. Qualsevol rival d'aquesta fase, qualsevol selecció seria complicada. Lituània i Moldàvia són 2 seleccions molt físiques. Israel és la número 53 del rànquing FIFA. És una selecció que té molta qualitat individual. Serà molt complicat, però bueno, intentarem competir al màxim de les nostres possibilitats. La selecció s'estrenarà en un premundial dijous davant Moldàvia. Dissabte en jugarà contra Israel i dimarts s'enfrontarà a Lituània les anfitriones.